el meu càrrec, assisteixo a molts actes i tinc coneixement de molts projectes i us vull dir, amb tota sinceritat, que el projecte que avui he conegut en primera persona és un projecte magnífic, dels millors que he vist. La cooperativa Cellers Domenys, fundada el 1917, agrupa 800 socis i sòcies de 8 pobles que treballen prop de 3.000 hectàrees de vinyes i oliveres. Més d'un segle després, aquest projecte col·lectiu continua creixent amb iniciatives que miren cap al futur, com la renovació del celler de Rocafort de Queralt. La durada mitja d'una empresa a Catalunya és de 9 mesos. Des que una empresa neix fins que es mor, en promig, 9 mesos. Una empresa que dura 100 anys, d'entrada, vol dir que hi ha coses que les ha fet bé. Aquest celler, construït per Cèsar Martinell, va ser la primera de les catedrals del vi, un conjunt d'edificis modernistes que van marcar un abans i un després en l'arquitectura agrària del segle XX. Martinell va saber combinar funcionalitat i estètica per impulsar el creixement de les cooperatives agràries a Catalunya. Martinell dominava perfectament la manera de treballar que es diu per la forma, o sigui, treballar per la forma, que vol dir que la geometria està per davant de tot. És increïble mirant des de baix veure aquests arcs, lo prims que són, la dimensió que tenen i la separació. Vull dir que això si ho hagués de calcular un tècnic, diguem, més modern que no coneix aquests criteris bàsics, començaria a fer equacions, a plantejar programes i tal, i no crec que se'n sortís, com se'n va sortir ell. El projecte preveu rehabilitar l'edifici per preservar l'herència arquitectònica de Martinell, alhora que s'hi incorporen un nou celler. L'Espai Martinell i un entorn amb noves vinyes per reimpulsar l'entorn rural. Tot plegat per fer del celler un centre cultural i enoturístic referent que combina tradició i innovació. Un dels objectius principals és aquest, el de posicionar, en aquest cas, l'arquitectura, la cultura del vi i del model cooperatiu al món. De Martinell volem posar en valor l'estat original. Va acabar en Martinell el projecte el 48, però després s'han anat fent transformacions per necessitats industrials. Llavors nosaltres voldríem alliberar totes aquelles modificacions que s'han fet al llarg dels anys, sobretot en el que són les 3 naus, per anar al seu estat original. Hem de conservar aquest patrimoni, aquesta pàtina del temps, i a part donar-li aquest punt d'innovació, aquest punt de mirada cap al futur amb aquesta nova actuació d'ampliació. Els visitants recorreran el celler per amarar-se tant de l'obra de Cèsar Martinell com de la feina de la cooperativa i, per tant, de tot el que suposa la cultura del vi. Hi ha un boom de l'enoturisme a Catalunya, a Espanya i a tot el món. Des d'Argentina, Xile, Uruguai i Mèxic, passant per tota Europa, fins i tot l'Europa de l'Est, i fins i tot a Rússia, i fins a arribar a Xina. Doncs ens hem de pujar aquest boom de l'enoturisme i que sigui una font d'ingressos complementària per la cooperativa. Ara tenim un edifici que és un passiu. L'utilitzem per tenir les cadenes d'embotellat i el fem servir de magatzem. Hem de convertir-lo en un actiu, igual que és la Pedrera, la Casa Batlló o la Sagrada Família. Són una font d'ingressos i hem d'aprofitar la tirada que té el modernisme per convertir aquest edifici en un actiu. Els visitants podran conèixer el procés d'elaboració dels vins Domenio, viure experiències immersives i descobrir l'obra arquitectònica de Martinell. En cadascuna de les naus hi haurà
diguem-ne, un discurs diferent. En la primera nau ens trobarem, diguem-ne, una mica tota una sèrie de recursos per explicar qui és Cèsar Martinell. Tindrem una altra nau, que és on hi ha els grans dipòsits, aquí amb un tractament també molt lumínic i de projeccions i de videomapping. Volem treballar una miqueta ja més el concepte del cicle del vi, de la vinya, i finalment en la tercera nau, que és una nau diàfana, allà farem una intervenció de tipus immersiu amb una projecció 360 graus que ens permetrà una mica recollir tot aquest esperit de Cèsar Martinell en relació amb el cooperativisme i amb les formes estètiques i arquitectòniques del moment. Els visitants viuran una experiència única a partir de la tecnologia i la tradició en el quilòmetre zero de les catedrals del vi. La transformació serà integral. Les vinyes es replantaran, es millorarà el paisatge per integrar l'edifici al poble de Rocafort i el celler modernista es convertirà en un espai obert al món gràcies a la unió de 8 pobles. Pretendemos que esté equipada con las últimas tecnologías en materia de vinificación, pero respetando al máximo la tradición del producto. Se van a elaborar 8 gamas de productos en la que se va a utilizar mayoritariamente la variedad predominante de aquí, que es la Trepat, pero también otras. Les cooperatives, durant molts anys, les mancances que han tingut és que el vi o l'oli o altres productes els venien a granel. Per descomptat que també s'ha de fer, vendre a granel, sobretot quan tens molta producció, però quan es ven a granel el marge de benefici és baix. En el moment que creen marca pròpia i comercialitzen i intenten arribar als comerços i al consumidor final, és aquí quan es genera valor afegit i, per tant, l'estratègia de Domenys de ja fa uns anys d'apostar per marca, producte propi per arribar al client final, aquesta és una estratègia molt encertada, que no és fàcil perquè hi ha molta competència, però és l'estratègia que s'ha de seguir per generar benestar per totes les persones implicades en la cooperativa. Aquest és un projecte de futur, és una aposta clara de Cellers Domenys pensant en el dia de demà, on ens permeti posicionar la nostra marca com a tal, Domeni, en el món, on ens permeti que puguem ser més coneguts, més reconeguts, també no tan sols a través de la qualitat, que sí, també, dels nostres vins i caves, sinó que, a més, per tot aquest component afegit que li dona aquesta arquitectura que ens acompanya i que al llarg d'aquests anys també forma part de la nostra història. Cada ampolla de vi Domenio amaga una història de lluita, esforç i passió. Cellers Domenys vol explicar aquestes històries líquides des de Rocafort de Queralt, un espai únic que aviat serà de visita obligada pels que estimem la cultura del vi i la nostra història. És un projecte magnífic. Però és un projecte, primer, que defensa la tradició del país i reivindica un patrimoni magnífic. És difícil no quedar impressionat quan un entra en aquest magnífic celler, que va ser una resposta, ho comentàvem abans, amb el Magí, amb el Lluís, va ser una resposta a un moment de crisi, a la crisi de la fil·loxera. Un moment difícil per una part important de Catalunya, per al sector vinícola, i la resposta no és arrugar-se. La resposta no va ser anar enrere. La resposta no va ser quedar-se de braços creuats. La resposta va ser respondre impulsant el sector, construint nous equipaments i fent-ho, també ho ha dit el César, fent-ho col·laborant les administracions públiques, en aquell cas la Mancomunitat, amb la societat civil. Va ser, per tant, és recuperar un patrimoni que és testimoni de com es respon a una crisi per tirar endavant el país. El vostre projecte també és una reivindicació del cooperativisme. Però no un cooperativisme que es queda encallat i que es queda quiet, sinó un cooperativisme que s'adapta als temps i sap que ha de guanyar tamany. Així és com es tira endavant un país. I per això jo estic molt content que hagueu comptat amb el govern de Catalunya, que us hem ajudat, i reitero el compromís com a president de la Generalitat de seguir-vos ajudant perquè és un molt bon projecte. Insisteixo, he vist pocs projectes
la meva responsabilitat, tan ben pensats, tan ben treballats, tan ben plantejats com el que feu vosaltres, i per això estic molt content de ser avui aquí. Compteu, insisteixo, amb el nostre suport, perquè és, com dèieu, tant el Magí com el Lluís és un projecte de país i, per tant, nosaltres hi serem. No? I de veritat, de tot cor, moltes felicitats, enhorabona i compteu amb nosaltres. Gràcies.